La Fundació Porta Aventura ha donat 500.000 euros per comprar respiradors d'última generació per als 7 hospitals públics del Camp de Tarragona i l'Ebre. S'instal·laran al Joan 23 de Tarragona, al Sant Pau i Santa Tecla de Tarragona, a l'Hospital Universitari de Sant Joan de Reus, el Verge de la Cinta de Tortosa, el Pius Hospital de Valls, l'Hospital del Vendrell i l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre. La Fundació vol contribuir a donar suport al sistema sanitari del territori i ha enviat el seu agraïment al personal sanitari per el gran esforç i dedicació que està realitzant per combatre la pandèmia del Covid-19.